Sí, això és el primer conveni que signam, és un conveni marc que entenem que ens donarà peu a començar a fer feina junts en projectes més específics i el que ens dona és un marc per començar a col·laborar en diferents àmbits. La veritat és que des de la Felip tenim moltes ganes de dur endavant perquè per nosaltres la universitat, com a primera institució acadèmica de les Illes, entenem que qualsevol cosa que puguem fer amb ells li dona un prestigi i una garantia que les coses van ben fetes, que és fonamental. Tenim aquests projectes i confiant-los endavant. Fonamentalment, el primer que iniciarem és més una part formativa. Iniciarem ara una aula de regidors i tenim intenció, tenim la voluntat que a través de la universitat podrà anar configurant diferents cursos, tallers, diferents activitats formatives adreçades a regidors i també a personal de l'Ajuntament i, com no pot ser d'una altra manera, la universitat en aquest sentit ha de tenir un paper fonamental. Fins ara, tant la Universitat Oberta de Majors funcionava més com una via directa entre els diferents ajuntaments i la universitat. Creiem que si des de la Felip fem una tasca més de coordinació i de difusió d'aquestes iniciatives de la universitat, aconseguirem que hi hagi més gran participació i un més gran coneixement per part dels ajuntaments i això al final ens beneficiarà a tots. Jo crec que el fet aquest de signar aquest conveni marc entre la Felip i la Universitat de les Illes Balears ens apropa més, diríem, a la societat, ens apropa més en els municipis, és una via d'apropament, diríem, a tots els nivells. A nivell d'estudiants, perquè evidentment la Felip és un marc que aglutina tots els municipis i a nivell d'estudiants és important per les avantatges que puguin tenir a partir de la interrelació entre les dues institucions, estudiant de tota mida, diríem, i de tota edat, no només estudiants joves, sinó també estudiants grans, és a dir, estudiants de més de 50 anys, a través, per exemple, com deia ara, el president de la Felip del programa Bon Pobles de Mallorca. Se poden dur a terme també activitats, això és un programa, un conveni inicial, però es poden dur a terme activitats, diríem, de formació, es poden dur a terme activitats que els municipis considerin adients de recerca, es poden dur a terme col·laboracions en tema d'edicions, de publicacions, és a dir, jo crec que és un conveni marc ampli, suficientment ampli com per donar cabuda, vull dir, a totes les necessitats socials i culturals que puguin tenir els municipis i nosaltres hem de ser, i realment la col·laboració que puguen tenir amb aquesta institució com és la Felip, crec que pot donar molt bons fruits d'ara en endavant.